El que bàsicament falla són les polítiques. Val? Hi ha molts polítics que no tenen ni idea de la realitat que es viu dins d'una escola. Es canvia de govern, canvia la política educativa, bueno, canvia tot el sistema educatiu, el nou currículum, etcètera, etcètera. No? És una mica difícil contestar, perquè passen tantes coses. No tinc la sensació de que realment hi hagi una resposta correcta sobre aquesta avaluació tan negativa. Sí que hi ha un darabastall en un moment d'opinions, però no d'actes i fets. No tinc la solució, però s'hauria de parlar i dir, mira, pues, jo crec que és això o allò, i posar-ho en marxa, però ja. I tant que em preocupa, que l'educació vagi bé, que estigui, no sé què dir-te, però sí que la que em preocupa. Poso que a casa també s'hauria d'apretar una mica, ajudar una mica. Un professor de primària, com l'escola que tenim aquí darrere, té entre 20 i 25 alumnes en una classe, dels quals deu tenir 6, 7, 8 nacionalitats dins de l'aula, amb nanos amb problemes doncs, ja més psicològics i severs, i és impossible que un professor pugui arribar als 25 alumnes. No dic que sigui culpa dels mestres, però falta de recursos, falta de gent i no es poden dedicar al que s'han de dedicar. Potser hem de tornar a coses que abans sí que funcionaven i no ser tan hippies, no? A vegades. Llegir, sobretot el llegir. Jo, de fet, no ho veig que llegeixi gaire, vull dir que venen, només veig que van amb els aparatos de la mà. Tot influeix. Hem rebut això, passaran uns dies, després ningú se n'en recordarà i això continuarà sent així.